Abasaja lamenta profundament la decisió del govern de pujar de nou les tarifes elèctriques per a grans consumidors, desoint així les reiterades peticions que ha vingut plantejant-li el sector agrari, perquè com a mínim congelara els preus de l'electricitat amb l'objectiu d'atenuar l'impacte de la dura crisi que arrossega el camp. No obstant això, tal com denuncia aquesta organització, l'executiu central presidit per José Luis Rodríguez Zapatero ha fet cas omís de les reclamacions dels agricultors i ramaders i acaba de publicar un decret mitjançant el qual estableix un increment dels preus de l'electricitat amb pujades que oscil·len entre el 2 i el 20% en funció de diferents tipus d'instal·lació, és a dir, d'alta i mitja tensió i de baixa tensió. Aquesta última mesura adoptada per el govern central en matèria energètica afecta de ple tant a les empreses hortofrutícoles com a pous de reg, granjers i en general a qualsevol tipus d'infraestructura o explotació agrària que precise de l'ús de l'energia elèctrica. El president de Abasaja, Cristóbal Aguado, ha criticat la falta de sensibilitat del president cap als greus problemes que acumulen agricultors i ramaders, recordant que el passat mes de gener ja es van pujar els preus de l'electricitat. Enfront d'esta negativa conjuntura, Abasaja considera que és més urgent que mai reivindicar la necessitat ineludible de posar en marxa el quilowatt agrari, una forma similar a l'establiment d'una tarifa plana per a les activitats vinculades a l'àmbit agropecuari que tinguera en compte les seues especificitats i contribuís a equilibrar les rendes dels professionals.